Bé, hola, bona tarda. Bé, molt bé, bona tarda a tothom i gràcies. Benvinguts a aquesta tarda de divendres sant, que bé, sempre fem alguna conferència dedicada a la temàtica de l'arqueologia o la història, sobretot l'arqueologia, no? I bé, els darrers anys hem estat parlant molt de Júlia Líbica, des del fòrum, les escultures, passant l'any passat que vam parlar també dels jaciments d'alta muntanya, que també tenen relació una mica amb les vies de comunicació. I després aquest any, mira, com que aquí tenim el Pau, que avui ens presenta aquesta conferència, i que a més ha donat la casualitat que l'any passat, a finals de l'any passat, vam poder fer unes excavacions aquí al Camí Ral, una mica més enllà de l'hípica de Llívia, que van trobar uns resultats, diguem, esperançadors en el futur, que ens explicarà ell mateix. I bé, tot això, totes aquestes conferències a nosaltres també ens van generant, ens ajuden a elaborar un relat de l'antiguitat, un relat de Júlia Líbica que va més enllà del que és Llívia o del que és la mateixa ciutat o la Llívia que tenim actualment, per parlar efectivament també del territori. Una elaboració que nosaltres evidentment plasmarem en un futur, sabem si més proper, més llunyà, en exposicions. Nosaltres sempre des del museu intentem col·laborar, intentem donar suport a la difusió de molts dels projectes arqueològics que es duen a terme a la comarca, que afortunadament són forces i molt bons. I bé, en Pau, que el tenim aquí al costat, ell ha estudiat les vies romanes, és especialitzat en aquestes vies de comunicació a l'època romana, i bé, arran d'això que dèiem, d'aquesta intervenció, vam trobar adient del cicle Júlia Líbica d'aquest any, que ja portem 6 edicions. Si haguéssim fet la de la pandèmia, que no ho vam poder fer, en portaríem 7, i és un número que, bé, ja tenim un cert bagatge amb aquest cicle, amb aquestes conferències. I bé, una mica, bàsicament en Pau, com dèiem, ha estudiat les vies romanes, actualment han començat també a estudiar les vies romanes en el territori, ja fent algunes intervencions arqueològiques, cosa que és una mica novedosa en aquest sentit, perquè les vies romanes s'havien estudiat bàsicament el doctor Josep Padró les havia estudiat la via romana a la Cerdanya als anys 80, i ell va anar fent el recorregut sobre el territori, va anar recorrent el territori, va anar veient els punts per on podia passar aquesta via a partir de l'experiència o de l'estudi que havia anat adquirint ell, de les formes que els romans feien les vies, i és el que ens ha quedat fins avui. Però bé, aquesta recerca que ells enceten una mica ens donarà segurament més informació, més eines per poder conèixer més aquestes vies de comunicació. D'acord? Bé, Pau, ja no m'enrotllo més, perquè jo... Tu mateix, ja endavant i bé, molt agraït que estiguis aquí amb nosaltres aquesta tarda de divendres sant. Gràcies. Ara. Perfecte. Perfecte. Doncs, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-me aquí. Estic molt content de poder fer aquesta conferència. Moltes gràcies per venir i per escoltar-me avui. Dir-vos que, com molt bé ha dit en Gerard, que aquesta conferència i una part de l'estudi que us presentaré avui té molt a veure amb aquest projecte que estem iniciant sobre l'estudi de les vies pirinenques i en aquest cas l'estudi de les vies vinculades a Júlia Líbica, a Llívia i aquest pas dels Pirineus, i dir-vos que òbviament que això no es podria fer sense el suport, en aquest cas, dels plans de recerca quadriennals de la Generalitat de Catalunya, en el nostre cas, que és qui financia part d'aquests estudis. Com molt bé han dit, el meu tema d'investigació tradicional han sigut les vies romanes
Intentaré fer una cosa una mica didàctica i una mica entretinguda, no vull aquí ficar-vos molt, com diria, molt de rotllo, però sí que intentaré que veieu una mica coneixements o informacions sobre com eren les vies romanes i algunes informacions vinculades. A mi sempre m'agrada molt començar algunes de les meves presentacions explicant una mica per què és important entendre o estudiar les infraestructures, especialment en el món antic. Tradicionalment s'han utilitzat les vies de transport i les carreteres, sobretot les carreteres antigues, com un fons sobre el que ubicar les ciutats en època romana o ubicar els monestirs en època medieval. Sempre s'han ficat les vies com si fos un fons per fer mapes. Però la veritat és que quan intentem entendre la història, o en el meu cas el món antic, ens donem compte que l'estudi de les infraestructures i el funcionament de les infraestructures està molt vinculat a molts aspectes del món antic. L'aspecte de l'economia és molt clar, sabem que per aquestes vies es transportaven mercaderies, sabem que gràcies a la construcció de ports marítims o fins i tot de vies de muntanya o vies principals, doncs hi havia territoris, hi havia ciutats que podien exportar tots aquells productes que els hi sobraven i al mateix temps podien sobreviure important totes aquelles mercaderies que els hi feien falta. L'existència d'una infraestructura de transport era bàsica pel funcionament i per la vida a l'antiguitat. Però és veritat que no només les vies tenen a veure amb l'economia, també és important entendre que les vies eren un element polític molt important en època antiga. Hi havia un element molt important de propaganda amb la construcció d'infraestructures. Jo sempre ho assimilo molt al que passa a l'actualitat, que quan veiem que s'ha construït una autopista nova o s'està remodelant, sempre veiem aquells cartells que ho fa el Ministeri de Fomento. Penseu que els romans feien igual, cada cop que es construïa una via, cada cop que es feia un pont, hi havia miliaris, unes fites de pedra que informaven als viatgers quin emperador havia finançat o havia fet construir una via o l'havia fet reparar o havia construït un port. Per tant, pels romans era molt important no només construir aquestes infraestructures, sinó que la gent que passava per aquelles vies sapigués qui ho havia manat fer i veiés una mica els beneficis d'estar sota el govern de Roma, perquè podien construir totes aquestes infraestructures. A més, per aquestes infraestructures es circulaven notícies, es passaven ordres, hi havia elements polítics que circulaven per aquestes vies i també, òbviament, per aquestes vies passaven exèrcits, hi havia molts elements vinculats a la política. I després, no només les infraestructures estan relacionades amb l'economia i amb la política, sinó també amb elements socials. També sabem que per aquestes vies es movien persones, aquestes persones portaven diferents corrents de pensament, es movien diferents idees i també hi havia elements vinculats amb la religió que també estaven molt vinculats amb aquesta utilització de les infraestructures. I una cosa que fins fa poc no ho deia, però des de la pandèmia també ho dic, i és que per aquestes infraestructures també circulaven i també es movien i s'expansionaven malalties. Sabem que hi ha hagut plagues, que hi ha hagut epidèmies i per tant a l'antiguitat que segur que circulaven per aquestes infraestructures. Per tant, en el fons, estudiar les vies romanes, en el meu cas, m'ha portat no només a entendre com era la circulació dels romans, en el meu cas, sinó també molts altres aspectes sobre l'economia, sobre la política o la societat d'aquell moment. I per tant, tot això és important per encabir aquest estudi sobre les infraestructures. Dir-vos que he dividit aquesta conferència en tres apartats que seran més o menys curts. Un és com eren les vies romanes, perquè penso que hi ha un imaginari que ha fet molt mal sobre com eren les vies romanes a l'antiguitat. Després parlar una mica de com era la xarxa que afecta a Llívia o que afectava a Llívia i com era el moviment pels Pirineus. I després parlem una mica més de la Cerdanya i de Llívia per explicar-vos el que coneixem una mica sobre les vies de Llívia, però serà molt breu, no us vull avorrir. Sobre les vies romanes, començo per aquí, perquè és un dels temes que més parlo tant aquí com a les classes a la universitat, etc. I estic convençut que si us preguntés com era una via romana a l'antiguitat, tothom diria que era una gran via recta, que estava empedrada, tothom pensaria en aquesta típica imatge,
que s'assembla als carrers de Pompeia o a la Via Àpia, que són elements importants, i tothom té a la ment aquesta forma de construir, fent un forat, diferents capes, tota una història sobre com eren les vies romanes. Dir-vos que la major part de les vies romanes que es coneixen i que actualment que es coneixen, que unien diferents ciutats, no tenen res a veure amb aquest tipus d'infraestructures. Moltes vegades, fins i tot, quan es troben vies empedrades en el territori, que inicialment tothom diu que és una via romana, doncs que sapigueu que moltes vegades no són romanes. Poden ser medievals, també és difícil, però segurament seran ja d'època moderna, que va ser quan van tornar a construir d'una forma semblant a la romana, però amb algunes modificacions i entre elles aquest tipus d'empedrats. De fet, exacte, si busqueu com era una via romana trobareu 10.000 imatges, totes empedrades, fins i tot m'agrada posar de vegades la imatge que surt aquí d'Astèrix, com estan construint una via totalment empedrada, i dir-vos que això és una visió que s'ha anat transformant, que es va anar transformant des del segle XVII sobre com havia de ser una via romana, però que no és real. De fet, és molt curiós. Aquesta és la idea tradicional, us explico una mica d'on ve perquè és com curiós. Aquesta és la visió tradicional de com serien les diferents parts d'una via romana, en la qual hi ha una part, hi ha un fonament de pedres molt grosses que es diu estatumen, després hi ha una capa intermitja que és el rudus, després està el nucleus, són uns noms que s'han anat donant que no existeixen en època antiga, o sigui que no ho sabem, però s'ha anat fent això. Aquesta interpretació, a inicis del segle XVII va haver-hi un humanista, un historiador, arqueòleg francès, que era Vergier, que va fer el primer estudi, un superestudi supervaluós sobre com eren les vies romanes. Això va fer-ho pels governants de França i va fer un estudi molt clar en el qual ell va dir que la major part de les vies no eren empedrades, però que sí que n'hi havia unes quantes, i en un moment d'erudició, d'aquestes coses del segle XVII, que saben molt, tot en llatí, ell va equiparar com era la construcció d'una via romana al que ens diu Vitruvi, que és un arquitecte d'època romana del segle I, quan ell parla de com s'ha de construir els fonaments per construir un mosaic en una domus romana. Vitruvi sí que ens parla que per fer un bon mosaic s'ha de fer una capa de pedres una mica més gruixudes, s'han de fer les dues capes, que és el rudus i el nucleus, i a sobre del nucleus s'han de posar totes les tessel·les dels mosaics. Això és la descripció que fa Vitruvi de com s'ha de construir. Com el que Vergier anava trobant amb les vies també tenia una sèrie de capes i tenia una sèrie de semblances, ell va dir, doncs mira, igual que Vitruvi ens diu que per fer un mosaic s'ha de fer això, doncs les vies romanes es feia una mica, o sigui, la forma de construir era una mica semblant. A partir d'aquesta equiparació que fa ell, veig que les fletxes no m'han anat a parar on tocaven, perdoneu, però a partir d'aquesta erudició, un segle més tard, a partir del segle XVII, els següents historiadors i arqueòlegs que van començar a estudiar les vies romanes van començar a agafar el text de Vergier i van començar a tergiversar-lo una mica fins que es va arribar a la... Em sembla que s'apagarà una altra vegada. Oi que sí? A veure... És igual, perdoneu, és que m'encanta aquesta història de Vergier i m'estic entretenint, però és igual. La idea és que amb el pas del temps tothom ha anat dient que la construcció de les vies romanes eren totes aquestes fases, totes aquestes capes, que a la part de dalt sempre eren enllosades, i s'ha anat com establint aquest mite sobre les vies com eren, com haurien de ser les vies romanes. Fins al punt que moltes vegades arqueòlegs fins i tot, quan es troben amb una suposada via romana,
van excavant capes fins a intentar trobar la capa de l'enllosat, i si no hi ha un enllosat doncs diuen no, no és una via romana perquè no hi ha un enllosat. No té per què, no té per què haver aquest enllosat a les vies romanes. De fet, això es coneix molt més amb el que són les vies, això es coneix molt més amb el que són les vies que estan en pla, a les planures. Dintre d'aquestes vies se n'han trobat moltes, bé, és igual. S'han trobat moltes vies a la planura i el que m'agradaria una mica ensenyar-vos és això. Les típiques vies romanes que unien dues poblacions en els territoris de planura tenen normalment aquesta forma. Normalment no es feia un forat al terra per anar ficant capes, sinó que les vies romanes tradicionalment se sobreaixecaven del que era el ferm, del que era el pla d'on s'estava construint la via. Això es feia especialment per evitar que s'hi acumulés aigua, és una de les millors formes, òbviament, per evitar l'erosió de les vies, perquè no es vagin degradant tant. Sí que trobem una sèrie de capes, no tenen per què ser tres, i sí que és veritat que, òbviament, hi ha una capa de fonaments amb pedres més grosses i cada cop que es van fent diferents capes, cada cop es van fent capes més finetes, però potser la particularitat més diferent del que tenim de visió del món, o sigui, d'aquestes vies empedrades a la realitat arqueològica, podríem dir que són dues. Una, que no són vies que estan al nivell del terra, sinó que estan sobreaixecades, i això és molt important. I l'altra és que la capa superficial, la capa de rodadura, que diríem, no estava feta amb un enllosat, sinó que estava feta amb una sorra molt fina, apisonada. Aquest tipus de terra, això ho sabem, per exemple, perquè us ensenyo. En alguns d'aquests camins s'han conservat les marques també dels carruatges amb aquesta sorra més fina. I això estava fet especialment perquè, pensant en els cavalls i en els animals de ferradura, els era molt més còmode de moure's i de circular i de caminar per superfícies que eren de terra apisonada que no amb grans lloses de pedra, especialment si plovia o si hi havia mala meteorologia, era molt més fàcil pels animals anar per camins de terra apisonada que no pas amb lloses de pedra planes. Igualment, també era molt més econòmic de reparar, era molt més fàcil, a nivell d'infraestructura era molt més còmode de gestionar. De fet, coneixem moltes vies d'aquestes que queden sobreaixecades i fins i tot quan neva, per exemple, és supercuriós perquè, òbviament, aquesta part superficial és la primera, és la que està més a mercè de tots els vents i de totes les corrents d'aire, és la primera que s'asseca o la primera que es drena en comparació amb la resta de la superfície del camí. Per tant, són camins que acostumen a perdurar i a ser molt més fàcils de caminar per ells. Una altra de les curiositats, tiraré un moment enrere, una altra de les curiositats que acostuma a passar amb aquests camins romans, i això sobretot estic parlant en zones de planura, és, com us he dit, que els romans construïen sobreaixecant una mica la via sobre el que era el camí, sobre el que era el terreny pla del costat. Quan aquestes vies es feien malbé i no es reparaven i al final s'acabaven abandonant, acaba succeint que el camí actual, els camins normalment de terra actuals que es mantenen, s'acostumen a trobar a una de les dues bandes d'aquests camins. Si us fixeu en aquestes fotografies, no sé si es veu el ratolí, m'aixeco un segon, perdoneu. Normalment aquesta és la part aixecada en la qual, com s'ha abandonat, comencen a sortir arbres i comencen a sortir vegetació. Normalment a tots els costats és on s'acaba fent un altre camí a base de la repetició de la gent de moure's per aquests costats. Això és molt, molt, molt comú que vagin apareixent tots aquests camins al voltant. Al final el que acabes tenint és un camí actual, el que es fa servir actualment, i una zona sobreaixecada al costat, que ningú sap què és, que agrícolament no es pot treballar perquè la gent no ho sap, però és una infraestructura i per tant no és conreable, però acaben creant-se aquests bosquets o aquestes petites elevacions amb vegetació que la gent no sap què és, però si s'hi fixa s'acaben trobant aquestes vies romanes. És com molt curiós que succeeixi això. I això és una cosa que, això podríem dir que és el paradigma del que succeeix a les zones de planura.
Us poso un exemple de vies romanes que sí que s'han conservat, perquè algunes sí que eren empedrades, la majoria no, però hi ha algunes que sí, i us poso una imatge perquè veieu que en època romana no existien les ferradures, la ferradura és un invent d'època medieval. En època romana el que es feien servir, si es feien servir, eren uns elements que es coneixen com hiposandàlies, que són aquest tipus de sabates de ferro que es lligava als cavalls. Si us imagineu aquests cavalls caminant durant quilòmetres i quilòmetres quan està plovent o quan hi ha neu sobre aquestes pedres planes, podria ser bastant complicat pels animals de fer-ho servir, però sí que existeixen algunes d'aquestes vies empedrades. I l'altra pregunta, estem a Llívia no estem parlant d'aquestes grans planures en les quals ens trobem amb totes aquestes vies. Potser l'altra pregunta és com eren les vies de muntanya, perquè és veritat que en planura podien construir aquestes infraestructures, però a la que ens comencem a trobar amb un relleu més accidentat, doncs com podien ser aquestes vies. Aquí he de dir que fins i tot els arqueòlegs tenim molts problemes per justificar quan era una via romana i quan no, perquè costa molt més d'anar trobant les traces d'aquestes vies, perquè eren més sinuoses i perquè no es construïa amb tanta infraestructura, però sí que anem trobant pistes. Coneixem que moltes vegades el que ens queda actualment segueixen sent aquests camins, petits camins que es van adequant una mica a l'orografia del camí. De vegades, ocasionalment, també sabem que s'utilitzaven les carenes de les muntanyes, és a dir, que els romans pujaven fins a arribar a la carena i seguien la carena perquè de vegades era un camí una mica més rectilini i més fàcil que no pas anar per una de les dues bandes de les muntanyes perquè evitaven molts dels accidents geogràfics. El problema de les carenes és que estan molt exposades als vents i tenen una sèrie de problemes a l'hora de moure's i normalment sabem que moltes de les vies romanes es trobaven a mitja alçada. No anaven per la vall perquè és la zona més inundable, que sempre té ombra i per tant és una zona menys fàcil per moure's i tendien a construir vies pel que seria la mitja muntanya. Sempre també, una altra de les curiositats, és que tendeixen a buscar sempre la banda més solejada, la que sempre està tocant més sol. És una de les altres coses que tendeixen a buscar en època romana. D'això s'han fet estudis i s'han anat estudiant les hores de sol i una mica com es van construint. El problema que té construir una infraestructura quan et mous per terrenys muntanyosos a mitja muntanya és que moltes vegades et trobes amb molts problemes d'orografia, com salvar alguns problemes d'orografia. I aquí, que sapigueu que també els romans van fer unes feines d'infraestructures, de construir infraestructures superinteressants i que a mi la veritat és que m'encanta veure-les. També és veritat que hem arribat a la conclusió que ara veureu com es tracten algunes d'aquestes pendents, però s'arriba a la conclusió que fer això devia ser molt costós, tant a nivell humà com a nivell econòmic, i per tant només es troba en determinats punts en els quals hi ha una justificació econòmica molt important per fer això. Es troba sobretot a la banda suïssa, a la banda dels Alps suïssos, que és la sortida de la península itàlica, es troba en alguns punts també de la banda suïssa de França, perquè connecta amb la Gàlia, però no és una cosa molt, molt, molt comuna. Però sabem que quan feia falta podien retallar la pedra, podien fer túnels, ara veureu algunes imatges perquè m'ha fet gràcia ensenyar-vos-ho, i després també sabem com ho feien, que és una de les coses també interessants, que avui no ho faré molt, no us explicaré molt, només dir-vos que sabem que tres dels instruments que més feien servir per calcular com havien de ser les vies romanes, especialment de muntanya, eren aquests tres instruments que veieu aquí baix. D'una banda, la groma, que és la més coneguda, que és la que servia per fer angles rectes i per traslladar angles i en definitiva per poder traçar línies rectes a llarga distància. També tenia la dioptra, que també servia per traslladar angles i per fer angles quan ho necessitaven dintre de les infraestructures. I per mi un dels aparells també més interessants que tenien era el corobate,
que era, per dir-ho així, com un nivell. En època romana també podien anivellar, tenien com un nivell d'aigua, de fet es feia servir amb aigua, no? I podien anivellar, podien saber la pendent que estaven fent servir i podien fer molts càlculs que els servia per traçar aquest traçat de les vies que els interessava. Dintre de les moltes coses que sabem que van, o infraestructures que van tallar els romans, us ensenyo algunes perquè ho veieu. Una d'elles, això és Terracina, és a Itàlia, al final és la via Flaca, però està vinculat amb la via Àpia, un tall vertical perquè pogués passar la via quan els hi feia falta. Aquí estem parlant de, si us imagineu, en època romana el que devia representar fer aquests talls a la roca devia ser bastant important. Vull dir, només es feien en moments molt excepcionals. Tenim també, en altres zones d'Itàlia, com es anaven tallant grutes per poder fer els passos perquè poguessin passar. D'aquest mateix estil de tallar la roca per fer un pas, també en tenim, en aquest cas això és a l'Aragó, també s'han trobat alguns d'aquests talls en alguns punts que facilitaven el pas de carruatges. Tenim túnels, en aquest cas també és a Itàlia, com també poden arribar a fer túnels per facilitar el transport de carruatges per algunes zones muntanyoses que no tenien una altra forma de pas. Tenim molts exemples de com podien arribar a interactuar amb els sistemes muntanyosos per adequar la formació de les vies o el traçat de les vies per fer-les més aptes pel transport amb carruatges, en aquest cas. I potser alguns dels més famosos, si no el més famós, és el de la via Aosta, que aquest sí que és un tall a la via en el que són els Alps, en el qual van tallar i fins i tot van aprofitar part de la paret per ficar-hi un miliari, sense haver-lo de fer a part. Són algunes de les infraestructures que coneixem més d'aquest tipus de talls. Perdoneu. Això era una part de la... Em feia molta il·lusió o tenia moltes ganes d'explicar-vos una mica, primer, de trencar el mite de com eren aquestes vies, que no eren totes empedrades, i després explicar-vos una mica més també com podien els romans arribar a interactuar una mica amb la muntanya per fer aquestes vies de muntanya. Una altra de les coses que us volia explicar avui, que és una mica el que em dedico bastant dintre de les meves investigacions, és estudiar com són aquestes xarxes. No només com eren arqueològicament les vies, sinó quina informació podem extreure o què ens diuen dintre del territori, com construïen els romans. Dintre del que seria l'àmbit dels Pirineus, trobo, o m'agradaria remarcar molt, que és molt interessant veure com, de fet, l'única ciutat que està construïda en el que seria un pas dels Pirineus d'una banda a l'altra de la Gàl·lia és Júlia Líbica. Totes les altres ciutats que van anar construint els romans vinculades als Pirineus es troben o a una banda o a l'altra dels Pirineus. I trobo superinteressant que, de fet, que l'única ciutat que està en un pas intermig sigui Llívia. De fet, podríem dir que dintre del que seria l'àmbit dels Pirineus, els romans construeixen ciutats a banda i banda dels Pirineus i després també, òbviament, construeixen ciutats on serien els passos més fàcils per creuar els Pirineus, que seria a les dues bandes, tant a la banda oriental, com seria en el Mediterrani, com podria ser a l'occidental amb Oyaso i amb altres ciutats de la zona atlàntica. Dintre d'aquestes, el que és interessant és que, òbviament, entre totes aquestes ciutats hi haurien d'existir passos que permetessin anar d'una banda a l'altra de la ciutat, però el que és curiós és que l'únic punt intermig de tot aquest Pirineu per anar d'una banda a l'altra és Llívia. De fet, és interessant perquè podem entendre com, en aquest cas, Llívia està en un punt que permet el pas de totes les persones, mercaderies, etc., que sortien fins i tot des de la zona de Tolosa i que es volien dirigir cap al sud peninsular, tant fos cap a la zona de Bàrquino, com fos cap a la zona de Tàrraco, cap a la Vall de l'Ebre o cap a més cap allà. Però els dos passos, un dels passos més fàcils i en els quals tindrien un punt d'aturada
més fàcil seria aquest de Llívia, en comparació amb altres zones com podria ser la zona de Jaca o totes aquestes zones més cap a l'interior. A partir d'aquí, aquí us ensenyo una mica l'estat de la qüestió sobre les vies que sí que coneixem que existien d'època romana en el Pirineu. Una cosa era el que hem vist, que seria com la idea, aquestes connexions, i aquí serien com les vies principals que coneixem d'aquesta zona dels Pirineus. És interessant perquè si recuperem una mica el mateix gràfic que estàvem veient abans, us he marcat en verd més o menys les vies que sí que coneixem, que sabem que existien, en vermell són les que encara ens falten per trobar. Sembla lògic que hagin d'existir aquestes vies, però de moment encara o ningú s'hi ha posat o no les hem acabat de trobar del tot per acabar de justificar que existien. Però és interessant veure una mica com es construeix aquest Pirineu, aquesta comunicació entre els Pirineus, que és això, una zona de ciutats, una línia de ciutats en una banda, una línia de ciutats en l'altra i una sèrie d'eixos que permeten creuar d'un punt a l'altre. Una mica aquesta idea de que per anar d'una banda a l'altra dels Pirineus, quan no es volia anar per les vies de les costes, sempre s'havia de fer una aturada en alguna ciutat abans de començar a creuar els Pirineus i s'havia de creuar, no sabem en quants dies, els Pirineus per arribar a l'altra banda, però que seria una mica bastant problemàtic i que el punt que ho facilita una mica en aquest cas seria Llívia. Una mica això és el que us està explicant, que m'he adelantat una mica. Una altra de les coses que és interessant, quan coneixem quines vies de transport o quina xarxa existia en un moment, una de les coses interessants de calcular, o que a mi m'agrada molt calcular, és l'accessibilitat de les diferents ciutats. És a dir, intentar calcular quines eren les ciutats que estaven més ben connectades, quines ciutats eren les que estaven més aïllades d'un territori i una mica veure quines implicacions tenien. M'agrada intentar-ho resumir una mica d'aquesta forma i és, sabem que la construcció d'infraestructures, des del món romà fins a l'actualitat, requereix de molts diners. És a dir, que l'erari públic o algun personatge s'ha de gastar molts diners per construir infraestructures. Quan podem determinar quines són les zones o les ciutats que han rebut més diners per construir més infraestructures, també podem intentar visualitzar o ens podem intentar identificar quines són les zones que tenien un poder, una atracció més important que unes altres. Per això, perquè precisament sabem que es dedicaven més recursos a construir-li més carreteres o més infraestructures en aquestes ciutats. Una de les formes de fer-ho més novedoses, entre cometes, és utilitzar una cosa que es coneix com ciències de xarxes. La ciència de xarxes no deixa de ser un acostament matemàtic, ara no entraré molt en detall, però és interessant perquè la ciència de xarxes no deixa de ser una forma de quantificar aquestes connexions. La idea una mica és que qualsevol element de la realitat es pot transformar en una xarxa. Tot es pot transformar en un conjunt de punts i de línies. Amb jerga o amb la forma de dir-ho de les xarxes són nodes i arestes, però la idea és que qualsevol element de la realitat que coneixem ho podem transformar en punts i línies. Això s'ha fet, ara ho veureu, però a partir de construir aquestes xarxes la idea és que matemàticament podem fer aquests càlculs, podem veure quines són les zones més ben connectades o quines són els punts de la xarxa més importants i quins són punts més secundaris. Una de les curiositats d'aquest acostament, he dit novedós, però un dels elements més interessants és que el seu origen parteix del segle XVIII, amb un matemàtic que es deia Leonhard Euler i que va ser el primer que va transformar un concepte de la realitat com era en el seu cas la ciutat de Königsberg, va transformar aquesta ciutat també en una xarxa. Ell va transformar els elements de la realitat d'aquesta ciutat en una xarxa amb punts i línies. A partir d'aquí ell va poder fer una sèrie de càlculs matemàtics que ara no toca explicar-los gaire. Però el que és interessant és que això que va començar a fer Leonhard Euler en el segle XVIII s'ha anat aplicant en molts casos. S'aplica en sociologia per veure els vincles entre persones, s'aplica a geografia per
dibuixar un gràfic del que podria ser una línia de metro, per exemple, s'aplica a l'electricitat per circuits elèctrics, es pot aplicar a qualsevol element de la realitat, entre ells el de les vies de transport. Dintre de les vies de transport, l'única diferència entre l'ús tradicional d'aquesta ciència de xarxes i el que fem amb el transport és que utilitzem una cosa que es diu xarxes ponderades, que és que no totes les línies, no totes les arestes tenen el mateix valor. Això és una particularitat perquè, com entenem que les xarxes de transport representen diferents mitjans de transport, no tots eren igual d'importants a l'antiguitat, igual que passa a l'actualitat. És a dir, que per una ciutat romana no era el mateix tenir una via secundària de muntanya que tenir un gran port de la Mediterrània, amb el que representa econòmicament, amb el que representa per la mobilitat de persones, especialment amb la mobilitat de mercaderies, etc. Un port era molt més important que tenir una via de transport secundària. A partir d'aquí el que podem calcular són diferents tipus de càlculs. El que hem utilitzat perquè veieu una mica els resultats molt breument és aquest, que és només perquè veieu que a cadascuna de les ciutats es pot anar valorant quina capacitat per rebre i per exportar persones i mercaderies tenien. Com a curiositat, i no és tan curiositat perquè és bastant lògic, totes les ciutats de muntanya, o la major part d'aquestes ciutats de muntanya que estan vinculades als Pirineus, tenien un valor bastant baix en comparació amb altres ciutats, com podia ser en aquest cas Tolosa, o com podia ser Saragossa, o fins i tot Tarragona, la capital de la província. És a dir, hi havia ciutats que òbviament tenien una capacitat d'aglutinar mercaderies o d'aglutinar comunicativitat que no tenien les ciutats del Pirineu. Encara fins i tot Llívia, que representa com un nexe d'unió entre les dues bandes dels Pirineus, tampoc té un valor molt alt dintre d'aquesta capacitat de comunicació en comparació amb aquestes altres ciutats i que també justifica una mica la diferència també de la mida o una mica la diferent evolució de ciutats com Tàrraco o com Casaragust, en aquest cas, en comparació amb les ciutats dels Pirineus. Però és interessant, volia que ho veiéssiu una mica perquè es pot fer tant així en punts com es pot fer amb un mapa de tot l'imperi, i es pot fer amb un mapa de colors. En aquest cas aquí podeu veure un detall de la zona que estem parlant amb colors vermells, aquelles zones que estan molt ben comunicades, com pot ser, com parlàvem abans, la Vall de l'Ebre, la costa de Tarragona, tota la zona de Gàlia pràcticament està superben comunicada en comparació amb tota aquesta zona dels Pirineus centrals, que és una zona que està molt menys ben comunicada que la resta, precisament per aquests condicionants de geografia. Aquí tinc unes marques. Això era més que res, tenia ganes d'explicar-vos una mica alguns dels càlculs que fem o algunes de les altres aproximacions, no només des d'una visió tan arqueològica, sinó també una mica funcional d'aquestes xarxes. Trobava que era interessant, i per no allargar-me gaire. I l'últim punt que us volia explicar una mica, que també és pel que he vingut aquí, era per parlar una mica de la Cerdanya i de les diferents vies que coneixem que existien en època romana a la Cerdanya i que porta una mica, és una mica l'objecte del projecte quadriennal que tenim de la Generalitat, doncs era explicar-vos això. Dir-vos que sabem, això ja ho sabeu segur, que la Cerdanya és un punt de pas important ja des de la prehistòria, és a dir, que els romans no inicien res, sinó que sabem que des de molt abans els Pirineus ja era una zona de muntanya. No tenia moltes dades per ensenyar-vos, però he trobat una imatge d'un article bastant antic que parla d'aquesta mobilitat entre les diferents serralades que limiten la Cerdanya en època de prehistòria, però el que m'interessava una mica ensenyar-vos era, d'una banda, que òbviament la via principal, que això no fa falta que vingui jo per explicar-vos-ho, la via principal que creuava tota la zona de la Cerdanya era l'Estrata Ceretana, dit així, però és aquest eix que des de Lleida comunicava fins a la zona de Rusquino, fins a la zona de Perpinyà i tota aquesta zona utilitzant la vall del Segre i la vall del Tet. Després veurem algunes imatges més, alguna informació més. Però una de les coses que trobo curioses d'aquests mapes és, d'una banda, parlar d'una altra via que també era bastant important
o que devia ser bastant important en aquest moment, que seria una via paral·lela a aquesta, que el que uniria seria tota la zona de Ripoll, passaria pel Ripollès i per la zona del Coll d'Ares, que seria una mica més propera a la costa. I després els dos eixos que també s'advinculen molt especialment amb la zona de Llívia seria, d'una banda, la via que des de Llívia se n'aniria cap a la zona de Tolosa, passant per una altra ciutat romana que no es coneix del tot, que és Tarusco, i després una via que aniria cap al sud, passant per el que seria Planoles, Ribes i Ripoll, anar-se'n cap a la zona de Barquino. Aquests podríem dir són els eixos principals que ja es veu per la geografia, però la veritat és que arqueològicament s'han anat trobant restes d'alguns d'aquests, no de tots els passos, però sí d'alguns elements que han sigut interessants d'anar trobant. Dintre d'aquestes vies, com us deia, l'Estrata Ceretana potser és una de les més importants. Avui parlaven del Padró, he recuperat fotografies d'un article d'en Padró dels anys 80, superinteressant, que de fet és el que marca una mica el coneixement que tenim encara actualment sobre les vies romanes de la Cerdanya, i he pogut recuperar fotografies que tenia d'aquest article, que m'ha fet gràcia posar-les. Una, òbviament, és aquesta via que des de Perpinyà aniria passant per la vall del Tet, passaria pel Coll de la Perxa i aniria cap a Llívia i després cap a Lleida. D'aquí m'agradaria remarcar, o que us fixeu una mica, perquè ho veureu una mica més endavant, amb aquesta fita de pedra que està marcant també el camí en el Coll de la Perxa, arqueològicament ens marca aquesta via. I és interessant aquesta via perquè no només porta a Llívia i de Llívia ens permet anar cap a Tolosa, sinó que també és una via que té un altre ramal que s'aniria cap a Carcassona. Podríem veure que és un eix terrestre força important dintre d'aquestes vies. Això són imatges del Coll de la Perxa, superinteressants per l'estat en el que estaven. Després, com us deia, hi ha una altra via, en aquest cas, que seria la que creiem que aniria en direcció a Ripoll i després baixaria. En aquest pas dels Pirineus no la tenim tan testimoniada, però sí que la tenim testimoniada a partir de Vic cap a Barquino. Sabem que és una de les vies més antigues que tenim a Catalunya perquè s'han trobat els miliaris més antics de tota la península. No sé si ho sabeu, però per si de cas, els miliaris són aquestes fites de pedra que feien la funció de senyalitzadors de les vies. En teoria s'havien de trobar una cada milla, una cada 1.000 passos d'època romana, i normalment deien qui havia manat construir la via, quina era la destinació final o l'origen d'aquesta via i quantes milles, quina distància hi havia fins a arribar a aquell punt. Ens donen molta informació a nivell cronològic. Després, potser el que motiva una mica la xerrada d'avui era la via que des de Llívia se n'anava cap a Tolosa, és aquesta via que us marco, no us marco, però com podeu veure és aquesta via que se n'anava cap al nord, cap a la zona de Tolosa. En teoria és una via més secundària que l'Estrata Ceretana, però pren importància perquè, com han dit en Gerard avui, l'any passat vam recuperar alguns estudis que s'havien fet sobre el territori de Iúlia Líbica. Nosaltres volíem estudiar alguna via romana, crèiem que la via que fossilitza l'Estrata Ceretana actualment és la nacional i per tant és molt difícil de poder-la excavar perquè està coberta, és difícil, però vam estar prospectant, aquí veieu, vam estar prospectant una sèrie d'eixos, una sèrie de camins que tenien molt bona pinta. O sigui, que sobre el mapa algun d'ells podia encara estar fossilitzant un camí romà. De tots els que vam estar prospectant, aquest, que és just a l'alçada de la Hípica, una mica més endavant de la Hípica, va ser un dels camins que més ens va agradar. Ens va agradar fins i tot per la capa de superfície que hi havia, perquè hi havia molts còdols, moltes pedres d'una mida mitjana, i semblava una mica que podia ser com una mica l'abandó d'una de les capes de les capes que conformen una via. Era força diferent a la resta de vies que havíem trobat a tota la resta de la zona de Llívia,
i de fet coincidia molt, com heu vist aquí, coincidia molt amb el camí que anava cap a Ur i d'Ur se n'anava cap a Tolosa. Podríem dir que era com un eix que com a mínim vinculava amb una població que deu ser del segle X o segle XI. Hi ha notícies del segle IX, però són dubtoses, per tant, és igual, encara que sigui de l'alta edat mitjana, ja ens servia com un element que ens dona una certa pauta d'antiguitat. Era molt rectilini, anava directe cap a la zona on està el fòrum, per tant tenia com molts elements molt interessants per fer-hi una petita intervenció. I vam demanar permís per fer aquesta intervenció, que era prospectant. Vam fer un parell d'intervencions molt petitetes per no molestar gaire. La primera, la veritat és que no va sortir gaire bé, però la segona va ser molt interessant perquè, no sé si aquí, vam trobar, no tot a sota del camí, però perquè ha estat remodelat també no fa gaire, però sí que vam trobar una part en la qual sí que vam trobar una part del que podia ser el fonament d'una via. Malauradament, un ha de ser sempre honest amb les dades que troba i s'ha de dir que no ens va sortir material arqueològic, cosa que és una pena, perquè sense material arqueològic no podem dir de quina època són, però sí que és veritat que ens va sortir el que semblava els fonaments d'un camí antic, com a mínim bastant més antic de l'actualitat. I dintre del que anàvem trobant, ens va sortir un altre cop, molt vinculat a aquests estrats que estàvem excavant, ens va sortir una pedra que recorda una mica també aquestes pedres de marcador que trobàvem al camí del Coll de la Perxa, que una altra vegada no vol dir que no podem dir que sigui romà, però com a mínim dona més pistes per marcar una mica l'antiguitat d'aquesta via. És a dir, segur que posaria la mà al foc que és més antiga que època moderna, per tant estem parlant o és d'època medieval o sí que pot ser d'època romana. O sigui que per nosaltres ens té molt de valor haver fet aquesta intervenció i una mica els resultats que hem tingut. Són com a mínim encoratjadors per continuar amb aquesta línia i anar provant a veure si en algun moment ens surt material arqueològic. S'ha de dir que les vies romanes ja de per si són un element arqueològic que tendeix a donar poc material, a diferència del que seria un edifici o un jaciment en el qual ha estat vivint gent i per tant hi ha molta activitat humana amb estris. Una via és més difícil que es vagin trobant molts elements arqueològics ceràmics com a mínim que ens donin aquesta cronologia. Però com a mínim podríem dir que té molt bona pinta i això us ho volia explicar perquè veiéssiu una mica el que hem estat fent en aquests camins d'aquí al costat. Després, dintre de totes aquestes prospeccions, dir-vos que un altre camí que tenim moltes ganes de veure, però malauradament no hem pogut actuar encara, és el camí que va d'Uncés a Gorguja. És un altre eix que té molt de potencialitat, com a mínim sobre el mapa té molt de potencialitat. És aquest eix que va per aquí sota, és aquest d'aquí, és tot un eix superrectilini, aquí es desvia una mica, però que continua tot aquest eix, és una, com dir-ho, és un indici que també tendeix molt a justificar una mica aquesta antiguitat de les vies. Podria ser que fos un dels passos d'una via romana, però sense poder-ho excavar no podem dir res. Sobre el mapa té molt bona pinta, però no es pot dir res. I malauradament, quan vam estar prospectant aquesta zona, la veritat és que una banda d'aquest camí està tot asfaltat, per tant no podem veure-hi res, i de l'altra només queda un petit caminet al costat del rierol que també és difícil de justificar. Malgrat això, la veritat és que un altre cop ens vam trobar una altra pedra que podria ser, és una pedra gran, no dona gaires indicis, però torna a ser un altre marcador d'aquests així interessant. I també en alguns dels marges ens trobem això que us explicava abans, aquesta idea, aquesta elevació en una zona una mica més boscosa que podria ser com el remanent del que fos la via de veritat de fa temps. Però encara aquí no hem pogut intervenir, ho intentarem algun dia quan ho puguem dissenyar-ho, perquè sabeu que tot és una mica complicat. Però és interessant d'anar, us volia transmetre una mica que dintre de tota aquesta zona de Llívia i dels voltants, la zona entre Llívia i Perpinyà, hi ha diferents elements que tenen molt,
tenen com a mínim, que ofereixen indicis sobre aquesta romanitat, que molts d'ells, de fet, també aquest, ja el recollia en padró als anys 80, o sigui que són coses que ja s'havien prospectat i que ja s'havien estudiat amb anterioritat. Igual que, per exemple, jo no l'he pogut estudiar encara, però també es parla molt del pont d'Estauja, que aquí una mica més al nord a l'altra banda del castell, cap al nord, que el pont segur que és medieval, com a mínim, o sigui que romà no és, però també es parla que hi ha algunes pedres dels bassaments que també podrien ser d'època romana. Però jo no ho he estudiat, per tant aquí no puc dir res del pont. Però són pistes que ens van donant sobre el paper o la necessitat que van tenir en època romana d'intentar urbanitzar tota aquesta zona del voltant de Llívia. I ja per concloure, perquè no em volia allargar molt més, res, només dir-vos que dintre del que m'agradaria transmetre, a banda del que era l'estructura de les vies romanes, que per mi és molt important desmitificar el tema dels enllosats, dir-vos que dintre del paper reduït que tenen totes les ciutats de muntanya dintre del món romà, per aquesta problemàtica dintre de les comunicacions, la veritat és que Llívia destaca especialment per la seva posició, en comparació amb la resta de ciutats que es van haver de construir totes al voltant dels Pirineus i no en cap punt intermig o en cap punt de pas dels Pirineus. Llívia és l'única que sí que està, per dir-ho així, en una de les carenes, en un dels punts de passos d'una banda a l'altra dels Pirineus. Això li confereix, penso jo, un rol estratègic molt més important que altres ciutats, en el sentit que permetia vehicular algunes de les circulacions de mercaderies i de persones que devien ser més difícils de fer en altres punts dels Pirineus, primer perquè eren punts més elevats i més difícils i no eren tan fàcils, entre cometes, com estaria el de Llívia, i que per això la fa com un punt de camins, un node important dintre d'aquestes comunicacions. Que quina funció, aquí no puc entrar perquè seria més aviat d'historiadors i de gent que ha estudiat molt més Llívia, com potser el Josep Guitart, el professor Guitart, però que quines funcions tindria Llívia? Doncs, òbviament, per mi segur que la funció d'avituallament o la funció d'algun punt d'aturada entre aquestes comunicacions nord-sud o sud-nord devia ser bastant important i segurament també algun punt de control econòmic, aquesta idea d'aquest punt de creuament d'una província a una altra. Sabeu, en època romana també es pagaven impostos i segurament Llívia en aquest cas devia estar jugant un rol important dintre d'aquestes comunicacions precisament per aquesta facilitat que tenia. I ja està, he acabat aquí. Bé, moltes gràcies, Pau. Compartim. Sí, perquè aquest... Bé, moltes gràcies a tots. Gràcies, Pau, volia dir. Si algú vol fer una pregunta, doncs ara és el moment. Aixequeu la mà i espereu el micro perquè pugui quedar gravat, si voleu. Algú vol fer? Mira, per allà darrere volen fer alguna pregunta? Bona tarda. Se'm sent? Sí. En l'espai Ceretània comentaven la possibilitat del pas d'Anníbal amb les tropes per la Cerdanya. Sé que és una mica mitològic, però crec que l'arqueologia hi treballa també una mica. No sé, clar, imagino que aquestes tropes tampoc tenien temps de construir calçades, no? I van aprofitar la vall com a corredor, si era aquesta, però tens informació d'aquests temes també? Clar, el problema d'Anníbal per mi és que se'n va una mica de cronologia, és una mica massa abans de... Clar, el meu tema, jo estudio més quan ja les vies... Perdó. Clar, jo estudio més ja quan les vies ja estan construïdes i quin paper fan dintre de l'economia, política, etc., en aquest cas d'època romana. Clar, el pas d'Anníbal se m'escapa perquè ho fa molt abans que es comencin a construir les ciutats d'aquesta zona i les estructures. Que és un pas que, si havia de creuar els Pirineus, si no va passar per Llívia, com a molt podia passar pel Ripollès o podia passar per algun lloc d'aquests, és a dir, molts més no podia ser.
I com tu dius, és veritat que des de les excavacions que estan fent a Baltarga, etc., doncs ja ells apunten a que el pas d'Anníbal per la Cerdanya és molt plausible. Jo no ho desmentiré, perquè ni tinc dades, ni puc dir ni sí ni no, però que com a pas natural és viable, segur que sí. I segur que devien fer servir, si no aquest, o els devien fer servir més d'un, o els devien fer servir, com a mínim, segurament té molt de sentit que passessin per aquí, sí. No, volia afegir una cosa amb això que, clar, per exemple, l'article d'en Padró sí que parla segurament de la preexistència de vies anteriors, preromanes i això. Clar, és el que deia en Pau al principi, que aquesta zona no és que venen els romans i comença l'activitat, sinó que anteriorment ja hi ha una constatació de molta activitat en aquesta vall, fins i tot a l'alta muntanya, que es torna a reprendre en època romana, tot això, vull dir que, clar, segurament, possiblement, devien aprofitar ja calçades, camins freçats, diguem-ne, en èpoques preromanes, no? Hola, bona nit. No sé si se'm sent. Gràcies per l'exposició, per començar. Llavors heu parlat de les grans autovies, però hi ha algun estudi fet sobre la xarxa secundària? Perquè, per exemple, ara que dèieu això de l'alta muntanya, cap aquí dalt, a Baranges i cap aquí, s'han trobat restes material. Llavors, aquí feien servir una comunicació. Hi ha algun estudi fet concretament, a més sobre Cerdanya, d'aquestes xarxa secundària? Sí, és a dir, primer m'agradaria, primer de tot, gràcies per tot aquest rotllo que us he explicat, haver-lo aguantat, que no ho he dit i dic, no, és que... I després, primer m'agradaria dir que, de fet, clar, és que què es considera via principal o via secundària comença a ser difícil, perquè aquests camins d'alta muntanya, jo quasi diria que és com terciari. De fet, clar, també voldria dir que tradicionalment totes les vies que creuen els Pirineus ja es consideren secundàries, fins i tot l'Estrataceretana, tot i la importància que té, es considera més aviat una via secundària. La via Augusta que va per la costa, etc., són vies que es consideren una mica més primàries que no aquestes. Llavors, jo diria que tota aquesta xarxa que creu els Pirineus ja es considera secundària, important però de nivell secundari, i després, clar, tot el que connecta la resta, això amb alta muntanya, etc., és que jo crec que és molt... O sigui, es poden fer estudis, però crec que és molt difícil de dir per on podien passar, perquè segur que no eren camins construïts, no seria... És a dir, jo crec que a l'últim nivell per sota en el qual es devia construir seria un nivell de l'Estrataceretana o d'aquesta via que estem excavant que va cap a Tolosa. Les vies que connecten dues ciutats són les que es construïen com a infraestructures. La resta devien ser camins de terra o camins preparats però no construïts. Llavors, arqueològicament és molt difícil de justificar. Es justifica perquè se sap que es troba activitat humana d'època romana a l'alta muntanya i se sap que s'ha de connectar. Però jo diria que estudis com a tal són molt difícils de fer. Jo diria que el més complet que hi ha, encara ara, és el del Padró. És el que va estudiar millor el Josep Padró el 82, em sembla que és el que va estudiar amb més detall totes les xarxes romanes de la Cerdanya. Després hi ha estudis, per exemple, d'en Jordi Bolòs d'època medieval, que també ha estudiat el paisatge del paisatge medieval i també té estudis del que venia abans. Hi ha estudis d'aquest estil de la zona de la Cerdanya, però més detall és molt difícil de justificar, penso, arqueològicament. Hola, bona nit. Abans has dit que en el cantó català, com a mínim, en la zona pirenaica no s'ha trobat mai cap miliari. En la part francesa, o sigui, des d'aquí fins a Tolosa o d'aquí a Perpinyà, tampoc se n'ha aparegut mai cap? La zona francesa no la conec tant. He de ser un... O sigui, tot el que té a veure... O sigui, els miliaris de la zona de a Gàlia s'han trobat molts miliaris, però sobretot a la zona de la Via Domitia o altres zones, i allà no s'han trobat gaires.
I a la zona catalana dels Pirineus sí que s'han... Bueno, entès per sota Vic o alguna cosa així, no? Sí, exacte, per sota Vic sí que s'han trobat. Més amunt s'han trobat coses. Sí que s'han trobat... És que el tema dels miliaris és complicat, perquè hi ha alguns que estan treballats i que està marcat tot, hi ha alguns que es coneixen com els anepígrafs, que en teoria podien estar pintats però no estaven gravats o no s'ha conservat el gravat. I jo diria que sí que algun s'ha trobat, però no vinculat, que jo sàpiga, no vinculat a l'estrata ceretana i no vinculat a una via principal. O sigui, no, jo diria que no. El nom estrata ceretana, o sigui, per exemple, hi ha la Via Sèrgia que sí que va aparèixer un miliar. El nom aquest no ha aparegut mai escrit. No, i Via Sèrgia tampoc. Via Sèrgia, que jo sàpiga, se li dona perquè els miliaris, els més antics, són de Manus Sergius, i a partir d'aquí se li va dir Via Sèrgia, però com a via... És que el tema de donar noms a les vies és un meló interessant, però, clar, sí, tothom coneix la Via Sèrgia, però no té nom. Manus Sergius va fer, hi ha 5 miliaris, em sembla que són, en la via, o 3, i d'aquí se li coneix aquest nom, però no en té. Igual que també, ja que estic, jo dono dades. La Via Augusta és una altra de les vies, que aquesta sí que apareix com a nom a molts miliaris, però una de les coses que la gent no sap és que no hi ha una sola via Augusta. Hi ha moltes vies Augustes, perquè, clar, August va fer construir moltes vies i a més d'una li va posar via Augusta, i no només hi ha la via que va per la costa. Tothom relaciona la via Augusta amb una via que es coneix com els vasos de Vicarello, que són uns vasos de plata que feien la ruta entre Cadis i Roma. I va una part per l'interior d'Andalusia i després se'n va tota la costa de València, Catalunya, i se'n va cap allà. Això són els vasos de Vicarello. I és veritat que la via Augusta de la costa segueix un camí molt igual, però també tenim miliaris que diuen via Augusta a prop de Saragossa i anant-se'n cap a l'interior perquè també eren les vies d'August. Però la via Augusta, quan tothom se parla de la via Augusta, tothom tradicionalment ho identifica amb la via de la costa, però que sapigueu que n'hi ha més d'una de via Augusta. Ja sabeu més coses. Sí. Ni més ni menys que la Cerdanya, també, no? Que és això, en Padró diu que no hi ha una única via romana, no una única estrata ceretana, sinó que hi ha tota una xarxa, també, evidentment, a tota la vall. Sí. Ja dic una altra cosa. No em mateu. Una altra cosa, ara un altre tema superinteressant de les vies que no he tocat avui, és el tema de l'evolució. És a dir, que tothom, fins i tot jo quan fico aquests mapes de les vies, tothom tendeix a veure com un moment, com si sempre fossin les mateixes vies, com si les estructures sempre fossin iguals. I les xarxes de transport van canviant amb els anys. No són les mateixes vies les que hi ha en època republicana o de l'inici de la república, amb les que hi haurà a l'imperi o durant el baix imperi. És a dir, hi ha ciutats que creixen o hi ha ciutats que decauen, hi ha vies que es deixen de fer servir o hi ha vies que es construeixen, i és superinteressant també anar veient com aquestes xarxes canvien, i que sempre tenim aquesta idea de les vies de l'imperi romà com si estiguessin sempre, i moltes vegades hi ha vies que existeixen i hi ha vies que després desapareixen, o al revés, hi ha vies que no hi eren i que es construeixen, i per tant, com a curiositat, dir-vos això, que les xarxes viàries canvien, evolucionen, i és superinteressant també. Ja ho veieu que... Com vincules la xarxa aquesta propera a Llívia amb l'excavació que es fa del fòrum i de la forma que tindria aquesta ciutat a nivell d'accessos, portes? Això és molt difícil de saber, suposo. Mira, molt bona pregunta, perquè ens va agradar molt la via que vam excavar perquè era una línia recta que anava directament al fòrum. I vam dir, que interessant, o sigui, que és un eix superrectilini i que, més o menys, però molt aproximadament va parar a la zona del fòrum. Llavors, era una altra de les coses que ens va agradar molt d'aquest tram que volíem excavar. En canvi, l'altre que també té molta potencialitat, que és aquest que us he dit abans d'Uncés, és un eix superrectilini que està fora de l'àmbit urbà, que això també passa en època romana. No totes les ciutats van al centre de les... No totes les vies van al centre de les ciutats. Hi ha vies que passen per... Igual que ara
a Barcelona tenim les rondes, doncs en època romana també hi havia vies que directament anaven per fora i si tu volies agafaves li poden dir divertículum, és igual, un camí més secundari i d'allà te n'anaves cap a la ciutat. Així derivaven tot el trànsit, que no anés fins al centre de la ciutat, sinó que anés per fora. És que no està res inventat. I això també passa. El que passa que la forma de la ciutat, que no se sap, tenim el fòrum i, com a mínim, és interessant que una via que hem excavat vagi directament al fòrum. La via, en teoria, més important és la que es queda fossilitzada amb la Nacional, que també va parar molt, si allargues l'eix, també va parar cap a la zona del fòrum. Però sí, clar, de la resta no sabem... I això que està creixent molt, podria sortir més coses, però no, de moment. Bé, no sé si hi ha alguna pregunta més per acabar. Ja està, doncs, no? Doncs bé, concloem aquesta sessió. I bé, només dir-vos que aquesta conferència quedarà enregistrada, la penjarem a YouTube per si la voleu recuperar, la voleu compartir, d'acord? Bé, moltes gràcies i bona Pasqua.